Era l'industria del joc video che conosce o crescenza forte importante a livello mondiale e way che va messa a vedere so che nei in Francia e in Wengodo. Aquesta industria que s'articula principalment all'entorn de dos tipus de produits. Les consoles i accessoris, c'est-à-dire els suports materials que permeten de jugar, i els jocs els medis, programes informàtics. Entre 2017 i 2022, el xifre d'ahas del mercat de joc video en França ha pujat 2 miliards d'euros, d'attenir 5,5 miliards, que tot autobaix 10 cops menys que als Estats Units, en Xina o en Japó. Mais si era França i consumatura de jocs video que n'hi també productura. En efecte, en 2021, per exemple, 1.350 jocs que eren en curs de producció i 750 que estan comercialitzats, que són autobaix 500 estudis de desenvolupament i un cinquantenat d'editors que participen a aquesta dinàmica en França. L'editor francès més conegut que sens dubte Ubisoft, en 5a posició mundial, hors jocs sus telèfon. Un drin extraterrestre en un mercat d'enguer completament dominat pel Japó i els Estats Units. Tot això n'hi pas sense conseqüències. Aquest sector que emplega directament 12.000 persones i és 2/3 de tots aquests emplecs que són en CDI. Mais si és tan desenvolupada aquesta indústria que es podem demanar qui són ells i elles que han els jocs video. En fet, hero de monde, 95% dels adolescents i 68% dels adultes que diuen als jocs video almenys un cop per any. De façon general, un francès sus dos que als jocs video un cop per setmana o més. Els jugaires que han mitjana 38 anys i la paritat que quasi ha respectat dap 53% d'homes i 47% de géneros. Més, en l'Wengodoc a la vet, no l'haverà pas mancat un avet títol que ha fet parlar els amators del ren per tot el món i aquest joc que s'apera Dordogne. Com podeu devinar, è l'història de joc que es devan en Dordogne i el joc sencer che è disponibile en el Wengodet Parsan. Caro Mimi, ho che l'ho letto risco di te surprendere. Ton pai decide di rompere palio in giù che fai 20 anni. Aquesta producció tota nova de 2023 que è el primer joc video de realització professional que ha arribat i un doblatge oficials i complets en occità i que cau ajustar 13 autos luengos. En dehors d'aquest, que hi ha iniciatives de monde que han arribat jocs en oc. Els més coneguts que són Stardew Valley, badut Bau Sereno, més també Minecraft o d'enguerra The Forest, la selva. Aquests arribats que són sovint non oficials i deven d'estar descarregats a despart i instal·lats per desús del joc oficial, que són mods, com se dit. Iniciatives personals que han també permetut d'arribar jocs en llicència més o menys lliure, com el joc de cursos Supertux Kart. Altaments cau que els petits jocs que són desenvolupats per amators com Occitatan, Maire Salvador o Audes, però no es pot pas dir que hi ha una verdadera producció de jocs video en occità. Desenvolupar un joc que costa zero car i que demanda zero de treball i competències zero variades. En termes d'escala que es pot comparar a una realització cinematogràfica. Els grans jocs que podem veure costen dezenats de milions d'euros i demanden anades de treball d'equipos de centenars de persones. Quan serà a menor escala, que és complicat per particulars, associacions o col·lectivitats de millar projectes a tal. Que també és sovint xic interessant per estudis professionals de preparar jocs en luengos de xic de locutors, premus que deven venir a mig del món en poder cobrir els costs de producció. Jocs video que n'hi ha de tots i de tots estils, més pas en tots els luengos. Dilieu l'escadudo de Dordogne e permetrà de lançar qualque indústria de joc video en occità. Si coneixeu dels jocs en oc, que se't pode dir en comentari.